La cita electoral d'aquest diumenge per escollir el Parlament Europeu ha catapultat Esquerra Republicana com a primera força política a Catalunya i també a Cardedeu. De fet, el municipi han pràcticament duplicat el seu percentatge de vots des de la darrera contesa electoral, passant d'un 16,9% al Parlament de Catalunya al 31,6% d'aquesta cita europea. Convergència i Unió ha estat segona força amb un 24,9%. Respecte a les darreres eleccions al Parlament català, Convergència i Unió ha perdut 11 punts percentuals. Iniciativa Els Verds es converteixen en la tercera força després d'aconseguir 758 vots, superant el Partit dels Socialistes de Catalunya, que amb un 9,1% dels vots és el quart grup més votat. El Partit Popular és el darrer grup amb representació municipal. Els populars han aconseguit un 6,4% dels vots. Des de Ràdio Televisió Cardedeu hem intentat parlar amb els partits presents al nostre consistori que han aconseguit representació al Parlament Europeu. És la primera vegada des de l'any 36 que guanyem unes eleccions a Cardedeu i arreu del país. I això és una situació històrica i excepcional i que respon al moment excepcional en què estem. Felicitar la gent d'Esquerra. I en aquests moments toca a Esquerra prendre alguna decisió. No pot ser que un poble es doni les mans i que després, a l'hora de governar, en deixem a un de sol desgastant-se, com està passant en aquests moments. Els resultats volen dir això, governar desgasta. Per això Convergència ha patit. Els resultats de Cardedeu han donat les tres primeres posicions a tots els partits que defensen el dret de decidir de manera convençuda. Per tant, que Esquerra, Convergència, Iniciativa hagin quedat per davant aquestes eleccions, a nivell de Cardedeu també, i implica doncs, una sèrie de garanties d'aquest procés podrà continuar endavant. Com a agrupació local hem tingut un tarannà que nosaltres sempre hem dit el que hem pensat, no sempre el mateix que d'altres llocs, diferent senzillament, i el que volem veure és fins quin punt això ens afectarà a les municipals. Jaime Gelada, del Partit Popular, no ha volgut valorar els seus resultats per a Ràdio Televisió Cardedeu. La Crida a les urnes ha aconseguit incrementar la participació de Cardedeu gairebé un 15% respecte a les anteriors eleccions al Parlament Europeu. El 53,5% de participació en la cita d'ahir ha superat també en 5,9 punts percentuals la mitjana catalana.